Soy Luis Botello, estic aquí per a coordinar l'acte i represento en aquests moments a la coordinadora d'entitats memorialistes del País Valencià. Anem a començar, primer que res, la projecció de la notícia que diu ara, no? I després continuarem. Recordar no és o no hauria de ser un exercici exclusivament acadèmic. Als historiadors els correspon la investigació pacient, l'escrutini de les dades i la interpretació. A la resta, esforçar-nos per aprendre i no oblidar, perquè la memòria del nostre passat ens garanteix un futur en igualtat i llibertat. A Espanya van patir un règim feixista. La història podia haver sigut una altra. El sufragi universal masculí i femení, les conquestes socials, les llibertats individuals i la construcció d'un estat plurinacional només van poder ser avortades sometent el poble a un terrible holocaust. No oblidem és una proposta didàctica d'ensenyament de la història d'Espanya a partir de la història comarcal. És un treball que naix de la suma de voluntats d'un bon grapat de veïns i veïnes de les comarques de l'Alcoià i el Comtat, compromeses amb la reparació, la justícia, la veritat i la història de les víctimes de la barbàrie. Una modesta aportació del Fòrum per la Memòria Històrica i Democràtica Cocentaina que pretén ser una eina útil en mans dels docents i un crit de futur als ulls de l'alumnat. Bé, acabem de veure este vídeo promocional, no oblidem, República, Guerra i Repressió a l'Alcoià i al Comtat. Produït per el Fòrum de la Memòria Històrica i Democràtica Cocentaina i editat per Cristina Escrivà en el disseny, molt xulo per cert, i il·lustracions de Román Sánchez. Estem davant, com s'ha dit i heu escoltat, d'un projecte educatiu que partint de lo local i de lo comarcal explica els aspectes més importants de la República, la guerra i la repressió. I per acabar vull citar una frase estreta del mateix llibre, No oblidem, d'Alícia Albert, que diu amb molta raó: la veu dels vençuts, silenciada i calumniada durant la llarga nit de la dictadura franquista. Bé, doncs, ara és la nostra. Ara cal parlar, fer memòria, ja toca. I amb aquesta intenció, precisament, naix aquest projecte educatiu i sense més, passa la paraula a Francesc Jover, vicepresident del Fòrum per la Memòria Històrica Democràtica de Cocentaina. Bueno, director general, Àngel González, de la Federació de les autoritats, que no sé si n'hi ha més, Cristina, companys, companyes, amics, amigues, gràcies per haver-nos convidat a aquesta presentació i en la vostra seu, així a Comissions Obreres. El Fòrum de la Memòria Històrica i Democràtica Cocentaina, compromès en aquest tema, ha vingut gustosament al cap i casal a presentar-vos i compartir una de les seves darreres activitats. Estem ací per presentar-vos un projecte didàctic, un projecte que servirà d'eina per estimular xicons i xicones adolescents a endinsar-se en aquesta part de la història fosca del nostre país. Una història que durant la modèlica transició van passar de punteretes. Fou un dels primers projectes que es van proposar quan encetaren el nostre caminar fa 3 o 4 anys. Ens va costar molt decidir-nos i concretar com havia de ser. El camp de l'ensenyament el consideràvem tan important i les nostres habilitats docents tan escasses que vam haver de donar-li voltes i moltes voltes per arribar finalment a posar-ho en mans
de professionals docents. Nosaltres detectàvem les carències que dèiem al carrer, però no s'atrevíem ni sabíem donar-li forma didàctica. Enteníem que les seqüeles doctrinals que el franquisme havia deixat en pares i mares dels alumnes, pares i mares dels alumnes dels escolars, i havia que tractar-los amb molta sensibilitat i amb molta cura, i amb molt de ser. Enteníem que les seqüeles doctrinals que el franquisme havia deixat en pares i iaios havia que tractar-los, ja dic, amb molt de sensibilitat. I foren dos generacions les que quedaren afectades per l'aparell propagandista feixista que la transició va obviar. No sé si en algun moment ens hem adonat tant com estem fent ara. Comparar l'aparell de Franco, com l'aparell de Franco va reciclar la societat republicana, comparar-lo amb el que va utilitzar el règim del 78. Nul. Mai m'havia donat com ara de la diferència. El dic per buit que es veu, que tots el veiem. Hi ha un buit terrible. La dictadura feixista sabia el que es feia. Ho sabia molt bé. Es va enfrontar intel·ligentment, en totes les cometes que vulgueu, a la intensiva educació republicana que solament va durar 8 escassos anys. A més, va tindre 40 anys de temps en reeducar i reconduir doctrinalment tot el que havia fet el règim republicà. Jo diria que la restaurada democràcia del 78 va acceptar aquella educació que heretava del franquisme en els braços oberts. Aquests plans d'ensenyament que inicia la República, amb l'oposició dels poders fàctics, eren atrevits i capdavanters. M'atreviria a dir que l'educació i formació humanística republicana, des de l'escola a la universitat, no ha avançat massa després dels quasi 100 anys que fa. Parle de l'ensenyament, que és el tema que ens ha unit avui ací. De les desigualtats econòmiques, reformes agràries i socials, tot això anem a deixar-ho estar. Sí que faré algun comentari en relació a les seqüeles franquistes que estem dient i que encara apareixen als racons més inesperats en les entrevistes que he fet. Pense que les entitats memorialistes hem d'estar a l'aguait i actuar en conseqüència d'aquest buit. El projecte que estem presentant avui té alguna cosa a veure. A veure, pels anys 80, i coincidint en aquella dècada dels cinquantenaris que anaven fent-se, van començar la universitat a fer tesis doctorals molt importants sobre aquest tema. Treballs rigorosos que demostraven la veritat històrica i la dignitat que van negar als republicans i a les institucions republicanes. Fou quan aquesta corrent va començar a anomenar-se memòria històrica i punt. Va passar algun temps i els treballs memorialístics universitaris anaven creixent. Es van escampar com a bolets entre un sector de gent, però crec que no va arribar de tot al poble. Prompte va haver una contestació que deien revisionista, no sé si seria el de Pio Moa i alguns altres,
però en fi, va haver un moviment d'això. A partir d'aquest revisionisme, ja entra el segle XXI, comença a afegir-se a la memòria històrica l'apel·latiu i democràtic. Molt bé, això em va agradar a mi, em va agradar a mi molt. Ara, recentment, fa poc de temps, la memòria històrica i democràtica, alguns i algunes proposen altres complements. A veure, multidireccional i unidireccional. No sé si això és filar molt prim, però em veig incompetent per fer una interpretació mitjanament correcta d'aquestes noves propostes. A part de no entendre-la, tampoc soc el més indicat per fer-la. Però mireu, sí que vull dir-vos una cosa. Si l'objectiu de les entitats memorialistes és treballar per la veritat, per la reparació, la dignificació de les víctimes de la República, de la Guerra Civil i del franquisme, això és el que hem volgut plasmar en aquest treball que estem presentant. Soc incapaç de qualificar aquesta proposta didàctica si és multidireccional o unidireccional. No sé. Tanmateix, sí que sé quina és la nostra intenció i què volem aconseguir en aquest projecte. Primer, va directe a recuperar i restaurar el valor democràtic de la Segona República, que encara està fet pols. I segon, condenar el cop d'estat militar i feixista contra la democràcia. Això no té perdó. Considerem que la sublevació militar fou una acció criminal i innecessària. La democràcia té les seves pròpies regles de joc i són inqüestionablement les urnes, no acanonades. Això és el que pretén el projecte i no sé si això té una sola direcció o té diverses. Estem convençuts que els estudiants han d'eixir dels instituts valorant adequadament el sentit ètic de la democràcia i menysprear qualsevol agressió contra ella. Per altra banda, no ens ha fet molta gràcia alguna acusació que ens han fet de no haver superat el trauma de la postguerra. Això no m'ha sentat bé, no m'ho ha sentat bé. Jo crec que fa temps que tenim superada, però sempre en aquestes condicions que no podem renunciar i que haveu de disculpar-me si continue repetint-la. Recuperar i reparar el valor democràtic de la República. Criminalitzar la sublevació militar feixista i fer les reparacions justes i pertinents. No sé si em tocava a mi dir aquestes coses en aquest lloc, però fa un temps que tenia la panxa revolcada per l'estómac. A més, he de dir-ho, vull eixir al pas d'aquella remor que ens ha arribat on ens diu que el projecte és una mica sectari. Si els professionals en pedagogia i docència confirmaren cert aquest remor, d'haver entrat en un possible terreny sectari, seria partidari de destruir-lo, no voler ser sectaris. Aquells sí que ho eren. A més, acceptem incondicionalment les orientacions i tutoria de la universitat en matèria científica i didàctica.
acceptarien que el projecte digueren que era millorable, però no sé clar. M'havien advertit que hi hauria aquestes crítiques, m'haurien advertit per diverses conductes, però mai de dins de casa. Vosaltres, els professionals de la docència, teniu la paraula. Res més. Dir-vos també que m'ha encantat estar avui així en el Cap i Casal, en la seu de Comissions Obreres, que un dia el malaurat Eduardo Alcázar em va cridar per ensenyar-me. Ell estava jubilat, jo també, i m'ho ensenyava com si fos a casa. Per tu, Eduard. I acaba com fa els de la vella guàrdia i diuen els centenars de documents republicans que l'ha tingut que tragar. I ho crec fermament, això. Acabi així. Salut i república. No val d'estar 8 anys com a delegat de la Junta de Personal Docent de la província de València i per suposar agrair a Santiago Mateu i a Comissions Obreres que sempre han posat a disposició este local per totes les activitats que hem plantejat des de la comunitat. I bé, i ara sense més donarem la paraula al senyor director general Iñaki Pérez Rico, director general de la Conselleria. Això ho dic llegit perquè són tantes paraules de la Conselleria. Buena vesprada a todos y totes. Bueno, en primer lugar, pues darle las gracias tanto a Comisiones Obreras como a los autores de esta unidad didáctica, que creo que es fundamental. Trabajar de una manera como la que se viene realizando en este nuevo BLIDEM, que es desde la comarcalización, desde... Aquí de la mascarilla, a ver si se me escucha mejor. Desde la comarcalización, desde el conocer, desde lo más cercano hacia lo más lejano, a lo que recoja todo, desde esas pequeñas estructuras hasta esas metaestructuras. Y bueno, yo estaba el otro día, a raíz de la muerte de Almudena Grandes, que a finales de noviembre, pues he visto bastantes entrevistas suyas, pues esa motivación del momento de que me gustaban sus libros y quería conocer un poco más. Ella hablaba, le preguntaba en una ocasión que por qué se metió tan de lleno en el tema de la memoria democrática, y estaba comentando que cuando era pequeña, pues viendo, creo que era Lola, vio a Josephine Baker, que era una mulata que bailaba con el torso desnudo y que preguntándole a su madre que quién era, que esa señora, si la conocía, pues como que le dijo que su abuela había ido en Madrid a verla. Esa no linealidad de la historia, a lo mejor ese planteamiento positivo que tenemos a veces a lo largo de la historia de pensar que siempre vamos a mejor, le llevó a preguntarse cómo podía estar ella viviendo en una dictadura en la que prácticamente no se podía ni mover, y cómo su abuela, que era una señora de los años 60, pues podía haber visto ese espectáculo de una mujer negra semidesnuda en un teatro de Madrid. Eso es lo que nos debe y creo que son los casos que tenemos que recoger, los casos muchas veces familiares, porque yo desde las administraciones también lo hacemos, desde las instituciones, pero también desde el profesorado, desde los institutos, que hablamos muchas veces de datos y son datos terribles, y podemos decir la represión llegó a más de 6.000 personas, hubieron más de 700 personas en campos de concentración, valencianos y valencianas en campos de concentración, podemos decir todas las personas que estuvieron en cada una de esas fosas, en cada una de las cárceles que preparó el franquismo para eliminar esa memoria, ese recuerdo de la sociedad, de ese pasado democrático. Pero realmente lo que al final creo que a todos y todas las que estamos aquí, lo que nos lleva a movilizarnos, a trabajar en pro de la memoria, son las historias de aquellas personas que son cercanas a nosotros y nosotras. Yo la memoria muchas veces lo hago por el desconocimiento de ese momento, de cómo lo vivió mi abuelo, a partir de que a lo mejor luego
lo haya podido investigar y haya podido conocer de una manera más precisa qué era lo que le sucedió, pero tantas y tantas personas que a lo mejor en mi propia ciudad, a partir de ahí en la comarca, a partir de ahí en todo el país y en todo el estado, llevarnos a preguntarnos qué es lo que ha sucedido en este país para que hoy, en 2022, todavía muchos de los derechos que teníamos en el año 31 no los hayamos recuperado, y muchas de las cuestiones que creo que son de lógica y de sentido común no se hayan llevado a cabo en este país. Esta mañana recordaba también, porque me estaba leyendo un libro que es La España de las Piscinas de Jorge Dioni, y hablaba que en este país, lo recordaba esta mañana también en Castellón, que en este país hemos sido mucho más de destruir y construir de nuevo que de restaurar, y creo que es una frase que yo me la subrayé con mucha fuerza, porque me es la sensación que al final también, pues parte de mi generación y parte, pues bueno, también del profesorado, por ejemplo, que va realizando estas actividades y que le pone todo su énfasis, es la que tenemos. Es que a partir de la transición se derrolló la dictadura, pero quedaron pues muchos de esos engranajes en marcha y se hicieron nuevos, pero sobre el pensamiento que había en esa dictadura. Ese desarrollo, digamos, urbanístico del que critica ese libro también se hizo en lo político, y nuestra labor es más restaurativa, pero restaurativa como un edificio que está a punto de caerse, y esa memoria es como ese edificio a punto de caerse, porque creo que hemos tardado demasiado, pero también creo que estamos en uno de los últimos momentos en los que podemos trabajar, y que será imprescindible trabajar para que las generaciones que vengan después puedan conocer su verdadera historia, que puedan estar orgullosos de aquello que hicieron sus abuelos o sus bisabuelos, de aquel empoderamiento que tuvieron tanto las mujeres como los hombres de aquella época por un país en el que pues, la justicia social, la libertad y la democracia fuera algo común, y que se lo creyeron tanto que muchos de ellos fueron como milicianos a defender esa idea, y se lo creyeron tanto que muchos de ellos tuvieron que salir al exilio, o tristemente los tenemos que sacar de las fosas de la vergüenza que tenemos en nuestro país. Por tanto, yo simplemente diría que doy la bienvenida y es una alegría. Ya lo presentamos, se presentó en Cocentaina, y espero que trabajos como estos podamos encontrar la colaboración para ir desarrollándolos por todo el país, por todas las comarcas, y que cada una de esas comarcas conozca la realidad de lo que pasó en su territorio, y que de esa manera cercana pues puedan hacerse una idea global de lo que perdimos, de esos 40 años que perdimos en este país, y de esos 40 años de prórroga que se nos están haciendo muy largos. Así que sin más, haremos todo lo que podamos desde todas las instituciones en las que estemos para que esto se palie, y muchísimas gracias a todos y todas por haber hecho este trabajo conjunto en el que hemos podido colaborar simplemente económicamente. Muchas gracias. Parlarà Diego Fernández. Diego és professor d'Història de l'IES Andreu Sant Pere d'Alcoi, llicenciat en Periodisme per la Universitat de Barcelona, diploma d'Estudis en Comunicació per la Universitat de València, i actualment cursa estudis de doctorat també en la Universitat d'Alacant. Per tant, ell ara parlarà i ens parlarà de com es va crear aquest projecte. Diego. Bueno, moltes gràcies. Jo vaig intentar ser breu, perquè tenim fama de que ens allarguem molt, i és cert, però sobretot perquè m'agradaria que després hi haguera debat, perquè no té massa gràcia que vinguem així a contar-vos com vam fer el treball, jo crec que sí, però després les reflexions posteriors les fem entre tots. En primer lloc, m'han demanat que expliqui com va néixer el projecte. La veritat és que naix perquè unes quantes persones del Fòrum de la Memòria de Cocentaina es van empenyar en dir-que era endavant, perquè jo no m'ho creia. La veritat és que ara és la primera vegada que us ho dic, però la veritat és que cada vegada que em deien no, tenim que mir, jo dic, ui, això... Però finalment sí, finalment així teniu el resultat, i el resultat és, com deia el vídeo introductori, és la feina d'uns quants veïns i de veïnes de Cocentaina i de la resta de la comarca que es van empenyar en
en què la seva tasca transcendirà les parets dels centres educatius. Jo crec que és una cosa molt important i que jo sempre faig referència a això, a trencar els murs que moltes vegades ens imposem o ens autoimposem i ens imposen, que sembla que l'educació està al marge de la resta de la societat i no ha de ser així. És fonamental que l'educació transcendisca i que la societat entre dins de les aules o en l'àmbit que siga. Com us deia, ens plantegen aquest tema a uns quants profes de diferents centres educatius, amb des de l'equip directiu i diuen, mira què m'han dit els del fòrum. Al principi semblava difícil perquè n'hi ha moltes traves administratives, això ja us ho retrem moltes vegades, sobretot per les qüestions de finançament, ja sé que són molt difícils, però també perquè no ens veiem capaços. La idea inicial era fer un còmic, ara ho veureu. Clar, un còmic requereix d'una tasca de mesos, diria jo, i teníem setmanes. És que quan ens vam adonar que la subvenció estava aprovada, jo no sé el temps que teníem, no per elaborar-lo, per elaborar-lo i per a presentar-lo, per a difondre'l. Clar, perquè al final dius, ostres, amb una mica més de temps la cosa hauria quedat millor. No sé si més o menys sectària, la veritat, però jo crec que més cuidada i més reflexionada. Deia que no ho teníem clar fins que va aparèixer una persona que no us ho explicarà, s'ho guarda per a ell, però Román Sánchez jo crec que ho va fer possible. I en aquella reunió ara mateix li deia, ostres, jo no ho veia i finalment va poder ser gràcies a que treballa a una velocitat que jo no havia vist mai. No sé, les setmanes, ja dic, menys d'un mes i va fer totes les il·lustracions. I ell sap les vegades que li vam demanar que modificara això, que modificara l'altre, com si sabíem nosaltres alguna cosa d'il·lustració, no? I després ens havia de fer el vídeo i encara estem pegant-li voltes a més projectes a partir del treball inicial. Vaig a ensenyar-vos algunes coses. La primera part no té més importància, pel que fa al contingut, però sí per les imatges. Em preguntava Román abans, però li agrada a l'alumnat, clar que li agrada, el que els entra pels ulls és quan després donen el pas de començar a llegir. Quan agafen un llibre de text, i tot i que, les historians saben molt d'això, que tenen moltes imatges i molts dibuixos, no sé què, però és que ni s'apropen ni de lluny al treball que ha fet Román. Això és la introducció i després, ja us dic, una mena de repàs a grans trets que no pretén ni sentar càtedra ni ser un treball acadèmic ni molt menys, és només una mena de resum, com veieu fins i tot té negretes, perquè després a classe treballem els conceptes, això reforça els seus coneixements, les definicions, i ens va quedar aquella idea inicial de fer un còmic, aquestes vinyetes, també per remarcar alguna qüestió en concret. La primera sobre la República, després, imagineu, explicar la Guerra Civil, no sé quants caràcters són, però pràcticament com si fos en tuit. Després, la repressió, i quan valoràvem què és el que havia de tindre més pes, nosaltres vam pensar que havíem d'incidir sobre aquests 40 anys. Deien que 40 anys i 40 anys més de pròrroga, ja anem a 50, que és el que passa molt ràpid. La repressió, l'exili, la deportació, així vam voler que figuraren els noms que nosaltres pensem que són les víctimes de la comarca als camps d'extermini nazis, i enllaçant amb això, el que deia abans, de transcendir-les i de trencar els murs dels centres educatius. Un altre exemple del que estic molt orgullós és que gràcies a la tasca dels meus alumnes, de ningú més, per fi s'han pogut col·locar els taulellets aquests amb el record i en una zona en Alcoi molt... Bueno, jo soc d'Alcoi, encara que fos un xic de 60 anys no m'han convidat també que participara. En una zona dignificant la seva memòria, i això no va ser gràcies a l'administració, ni va ser gràcies a ningú, va ser gràcies al centre educatiu. Aquells xavals a classe van treballar sobre aquest tema i preguntaven per què en la seva realitat, en l'espai físic, no figurava pràcticament res en record d'aquestes persones. Les resistències, la dictadura
i després la resta ja us ho ensenya Àlex, que és la part més interessant, que és on aterrem a nivell local i comarcal. Podríem haver fet només aquesta part segona de nivell local i comarcal, perquè la resta és que és accessible i ho podem consultar en qualsevol lloc, però pensàvem que si en un mateix material teníem una cosa i l'altra, com si fos una introducció, o podem partir d'un costat o de l'altre. Després en parlem dels usos i de les possibilitats educatives i docents que ens permet això. Deia abans, parteix de la iniciativa del fòrum que es posa en contacte amb els centres educatius i que aconsegueix el finançament de la Conselleria de l'Administració i al final es completen aquestes tres potes que són imprescindibles per a treballar aquests temes, que són la qüestió que són l'educació, que són els moviments socials i que és l'administració. Quan fa cada una d'aquestes potes els projectes es ressenteixen. I després una altra qüestió que també va ser molt complexa i que ens va dur molt temps i que vam solventar gràcies a Cristina Escrivà de l'Institut d'Obrer, perquè si no haguem sigut nosaltres capaços de saber si havíem de posar un ISBN o què havíem de fer i si això es podia imprimir o no ho podíem imprimir. Finalment, també d'altres administracions locals, jo entenc la de Cocentaina i la de Muro, que van fer possible que pugueu veure els materials de la proposta didàctica també en paper i no estiga només en PDF i en els vídeos, perquè és de veres que moltes vegades es diu que els xavals ara estan tot el dia davant de la pantalla, però si no ho tenen en paper, el treball és molt diferent i això dignifica també els materials i l'edició que vam fer. Jo volia fer més enllà d'explicar-vos tot d'aquest camí que ens interessa a nosaltres i als que es plantegen temes d'aquestos. Volia parlar-vos sobre aquests temes com es tracten en l'educació. Perquè moltes vegades tenim la consideració, jo escolto molta gent que diu és que els xavals d'ara no saben res. Bueno, saben que saben, això en primer lloc, però després jo sempre pense que és el que m'ensenyaran a mi quan estava a l'institut i quan era alumne. D'això ja fa 20 anys, i jo us dic que hem millorat. Clar, després del pas per les aules com a alumne, tornes com a professor i t'adones de moltes coses que no comprenies abans, però també veus els canvis. En 20 anys hem passat. Jo era alumne de BUP i COU. A mi mai ningú em va explicar absolutament res sobre la República, la guerra i el franquisme, i la transició, evidentment. Res absolutament del segle XX en Espanya, en absolut. Jo ara desconec, la veritat que seria interessant mirar els currículums de l'època, els currículums sobre la legislació educativa, que és el que deia que havíem de fer a classe, però sincerament mai, en ningú moment m'ho van explicar. Quina és la realitat ara? La realitat ara és que la legislació diu que ho hem d'explicar, això és un pas, jo entenc que abans també, però a algú se'ls obligava i no ens explicaven qui era Zana, ni ens explicaven qui era Passionària, ni ens explicaven qui era Durruti, però sí que tenien claríssim qui era Mendizábal, Isabel II i Ferran VII, no? Què és el que passa ara? El que passa ara és que està en el currículum en dos moments. Un en quart de l'ESO i l'altre en segon de batxillerat. Per als que esteu familiaritzats amb això, us estic contant una xorrada, però per a la resta també perquè parleu amb coneixement de causa, no? En quart de l'ESO, el currículum abarca la història contemporània d'Espanya i del món, en 3 hores setmanals. Els professors treballen poc i la història de l'art. Els professors treballen poc, molt poques hores, i entonces potser si farem el doble, però els alumnes van més a classe que nosaltres, així que no sé si algú alguna vegada ha sigut capaç d'abarcar tot aquest currículum. Jo li faria un monument. I clar, evidentment, ja sabeu quins temes no s'arriba, perquè queden al final, perquè no m'ha donat temps, perquè les excuses són de diferents tipus, no? Després us diré quina és la meva proposta. No la meva proposta curricular, sinó com es podria solventar això de manera molt senzilla. Per tant, dins d'un currículum i d'un espai que és etern, això ocupa no sé quantes sessions podria ocupar. Però si ho mirem en els llibres de text,
i després parlem de les editorials, ocupa el mateix espai pràcticament que l'Anglaterra victoriana, probablement, i molt menys que l'Europa de l'antic règim. Si anem, igual estic fent una exageració, perquè fa temps que no veig llibres de quart de l'ESO, però vamos, em jugaria un braç. I si anem a segon de batxiller sabeu que és un curs molt complex, per als que si teniu fills que estan passant, passaran o han passat en algun moment per ahir, és molt difícil perquè has d'afrontar un examen d'accés a la universitat i totes aquestes coses, i el currículum, no s'obergau, abarca la història d'Espanya des de la prehistòria fins a l'actualitat, que és molt abarcable, és una cosa molt assumible durant un curs. És cert, no vaig a dir ninguna mentira, és cert que després les universitats marquen com serà aquest examen. Haureu sentit que darrerament estaven dient que en la propera llei educativa o les discussions que hi havia per tal de fer una nova llei educativa s'estava parlant de limitar perquè la guerra d'independència, que en la pràctica és el que fem, perquè les universitats després, a cada comunitat autònoma, decideixen com ha de ser la prova d'accés a la universitat i entonces agafen, jo crec que amb bon criteri, agafen aquest currículum i diuen no, nosaltres anem a preguntar, en el nostre cas, així, al País Valencià, sobre història contemporània, la història contemporània d'Espanya, des de la guerra d'independència fins a la qual jo crec que és, fins a que Felipe González va guanyar les eleccions, que crec que és la fi del món, no? Però clar, quin és el problema? El problema és que també tenim un acord tàcit, i això no ho veureu escrit, crec, a cap... No, sí, probablement sí, però és un acord tàcit, no és llei ni és norma, en el que hi ha dues opcions. Els xavals poden afrontar l'examen i optar entre una opció i l'altra. La primera opció sobre el segle XIX i la segona opció sobre el segle XX. Per tant, què faig? Si expliqui als xavals el segle XIX, i he fet la meva feina. I no els explique ni la república, ni la guerra, ni el franquisme, ni la transició. En quart de l'ESO no m'ha donat temps, perquè està al final del temari, ningú em posarà cap però, amb raó, perquè costa molt i has d'explicar les coses, i a més tenim moltes activitats extraescolars i no sé què. És a dir, l'educació obligatòria, que és fins a quart de l'ESO, no m'ha donat temps a arribar, i en segon de batxiller, com que soc tan gran professor i he volgut que tinguin una gran nota d'accés a la universitat perquè s'estan jugant el seu futur, els explicant només el segle XIX i ja està. Això ho hem de solventar, això no pot seguir així. És deberes, jo entenc, perquè he treballat en molts centres educatius, que és el que passa quan estàs molts anys d'interí, que la major part dels professors intenten no descuidar aquestes qüestions, però altres no ho fan. I bueno, anava a dir que en realitat no requereix canvis legislatius, la meva proposta. En realitat això no requereix canvis legislatius, perquè ja sabeu cada vegada que tenim un canvi legislatiu en educació estem allí que igual, per a que després tot quedi absolutament igual dins de les aules, per cert, però no requereix de canvis legislatius perquè amb la mateixa legislació en altres comunitats autònomes el temari d'història de quart de l'ESO es dona entre tercer i quart de l'ESO, és de veres que combinat amb geografia, però no seria millor agafar la història contemporània del món i d'Espanya i repartir-la, no sé si segle XIX o segle XX en un curs i en l'altre, i el segon de batxiller el que hi ha que fer és canviar els exàmens de la BAU i ja està, i assegurar-nos que cap alumne, jo crec que en l'etapa obligatòria, isca sense saber què és el que va passar en aquest període. I després, si eres batxiller i tens un títol que et permet accedir a determinats llocs en l'administració o en l'empresa privada, que no tingués un desconeixement absolut. Perquè, clar, després hem d'anar a demanar subvencions i hem de registrar uns papers a uns funcionaris que són del grup C i que tenen el batxiller, però els seus professors no ens van explicar la guerra del franquisme i ens trobem situacions d'aquest tipus. Això pel que fa a qüestions formals, però després està la qüestió dels continguts. La veritat és que va haver un temps en què em vaig preocupar prou de llegir estudis sobre quina era la realitat en les aules, més enllà del que jo coneixia així de prop entre els meus companys i el que feia jo en classe, i n'hi ha alguns que són molt interessants. Em sap greu perquè me'n recordo.
ni qui va fer l'estudi ni com es diu, però em feia molta gràcia que en les entrevistes, perquè clar, n'hi ha dos tipus de treball. N'hi ha treballs que es limiten a parlar sobre els llibres de les editorials, sobre els llibres de text que tenim als centres, i n'hi ha altres que van més enllà i intentem preguntar-li als professors quin és el dia a dia, quina és la seva realitat, i ja seria molt interessant que també li preguntarin a l'alumnat. Per això em feia molta gràcia una professora que deia que no parlava de la República, de la guerra i del franquisme, perquè eren temes que tenia molt propers, perquè estaven molt propers en el temps. Pues això, igual és que no han passat suficients dècades per a que puguem parlar d'aquests temes. Clar, quin sentit té. I després, si anem als llibres de text, us podeu trobar de tot. Els llibres de text han de passar uns filtres i unes qualitats i han de respondre a una determinada normativa autonòmica i general. Però podeu fer l'exercici si voleu i obriu diferents llibres de text i després busqueu qui són els propietaris d'aquestes editorials i després mireu aquestes empreses de qui depenen i entonces entendreu moltes coses. Perquè, i parlem molt generalment i n'hi ha millors i millors per suposar, però tots tenen, o molts, alguna excepció ja, molts tenen una determinada línia que és aquesta línia que es va imposar durant la transició. Aquesta línia que ens parla, vaig a posar sols uns exemples, aquesta línia que ens parla de l'esclat de la guerra, que la guerra va esclatar com si fos un coet, no va haver un cop d'estat, ni absolutament res, li fa referència al cop d'estat, però va esclatar la guerra perquè hi havia diferències, no sé què, una guerra entre germans, una guerra fratricida, en la que va haver violència cega dels dos costats, així sense matisacions, passen molt per sobre per aquestes qüestions, ni guerra entre germans, ni violència cega, perquè tot respon, i ja no és una qüestió de fer interpretacions, sinó és una qüestió de veure les dades. Es parla també, i això sí que em fa especialment, em dol especialment quan es diferencia en determinats llibres de text sobre els sistemes totalitaris i autoritaris, com si la repressió fos diferent en uns en altres. Ja us podeu imaginar que el franquisme resulta que era autoritari i n'hi havia d'altres que eren totalitaris. Ja sabem tots de què parlem. I ja sé que això respon a una determinada línia acadèmica i respaldada per la universitat, aquests que no són sectaris, però bueno. Es passa molt per sobre, sorprenentment, pel paper de l'Església Catòlica durant la dictadura, en determinats llibres molt més que en altres. Es parla d'una modèlica transició que ens van regalar. Ens parlen més del miracle econòmic dels anys 60, que per exemple de la repressió, evidentment no es parla pràcticament en absolut de les resistències. Alguns llibres fins i tot s'atreveixen a parlar quan parlen de l'oposició, parlen de l'oposició de dretes i de l'oposició d'esquerres, com si estiguera al mateix nivell, i del donjuanisme com a oposició al franquisme. Bueno, doncs això, amb aquesta realitat treballem, no hi ha més. Evidentment, nosaltres després tenim cert marge per crear els llibres de text i totes aquestes coses, però jo em pregunto, des que jo soc profe, tampoc em fa tant, he participat de seminaris, de cursos i de tallers en els que hem elaborat multitud de materials i estic segur que des de l'administració podrien fer llibres de text sense que foren tancats, això per a començar, perquè són caríssims, te'ls venen com si estigueren venent de l'enciclopèdia britànica, això perquè l'enciclopèdia britànica ja no documents, i després tenen el contingut que tenen. Doncs bé, fem-los nosaltres, vull dir que finançats per l'administració, però si més professors que té la Conselleria d'Educació no poden haver-ne. I dit tot això, i tots els entrebancs que tenim en l'educació i aquesta realitat que patim, enteneu-me, aquesta realitat que tenim de materials i de limitacions i de temps i de circumstàncies i de legislacions, vinc d'un poble on el 70% de l'alumnat estudia en escoles concertades de l'Església Catòlica. I per tant, aquesta realitat que us estic explicant és la realitat dels centres educatius públics, però m'agradaria saber, en un centre d'aquestos, de los hermanos de la Salle, o
poseu-li vosaltres el nom de la congregació que vulgueu, com tractaran el tema del paper de l'Església durant la dictadura. Jo em faig una idea aproximada. Clar, després, això sí que ho he vist com a professor corrector en els exàmens d'accés a la universitat, que la immensa majoria de l'alumnat opta per l'opció 1, recordeu, del segle XIX, aquesta que ens explica les baralles entre els liberals i els conservadors i la guerra amb els carlins i no sé què, que ja ens pilla més llunyà, perquè damunt, com acaba amb el desastre del 98, pues ja no me clavaré més històries, no? Alguna cosa hem de fer. Estem millor que quan jo era alumne, i molt millor que quan mon pare era alumne de l'escola franquista i el meu avi també m'ha explicat que també va viure a l'escola de la República, però molt bé, lo del salt temporal, probablement estem millor que l'anterior generació, però la del meu avi va tindre un altre tipus d'educació, van gaudir un altre tipus d'educació i allà és on nosaltres hem d'enllaçar. Jo crec que ja estic passant, no? I vull acabar que tot i això, el que més ens subleva ja no és una qüestió d'interpretacions o de posar l'accent en una cosa i l'altra, sinó que continua tenint, torne a los llibres de text, continua tenint un pes la història política que està totalment superada, el positivisme que jo crec que és com es feia història en el segle XIX, en la resta del món i així fins al franquisme, i hem de passar ja a parlar de la història social o posar-la en primer lloc, perquè la història social és la història total. És que hem de parlar de quina és la confrontació entre les classes socials, perquè si no, no s'entenen moltes coses, perquè si ho interpretem tot com una lluita partidista no té ningú sentit, no té sentit la sublevació de 34 d'Astúries, per exemple, per no parlar d'altres moments. A tot això, jo, sí és cert que estic fent el doctorat, però no sobre aquest tema. Per tant, no en soc en absolut expert. I, bueno, pues, malauradament, i acabar amb això, i si voleu després ho reprenem. Malauradament, ja és de veure que tinc tendència a veure les coses com mig bull, probablement, però malauradament aquesta és la realitat que tenim. En l'educació, que no és la culpable d'absolutament tot, ho dic perquè moltes vegades quan tenim un problema diem que això és una qüestió, això ja ho solventaran a l'escola, i ja us dic jo que nosaltres tot absolutament no ho podem solventar. Ho dic perquè moltes vegades, no, és que clar, tenim un problema d'addicció amb les pantalles, amb els mòbils, bueno, doncs és que en l'escola no ens expliquen, avui estava sentint en la ràdio també, hi ha un problema d'addicció amb l'alcohol, doncs és que en l'escola, què vols que faci jo? El que vull dir és que també en la memòria històrica, també en com expliquem i com entenem aquestes coses, no podem estar sols, no? L'exemple és este. Les associacions memorialístiques, l'administració pública, hem de col·laborar per tal de canviar aquesta realitat, perquè si no, hi seran polítics, o polítiques, millor dit, orgullosos de la seva ignorància, que els seus avis no ens hagin explicat res, i seran capaços d'explicar, sense que ningú els diga absolutament res, que la primera i la segona república van aniquilar, i no m'he equivocat al pronunciar-ho, aniquilar, no està pràcticament aniquilar Espanya. Bueno, gràcies per aguantar-me la mano. Vale, abans de continuar, recordar que a les 8 tenim que plegar, perquè no podem estar més, perquè anem en compte. Després de vosaltres hi hauria un torn de preguntes i finalment l'actuació de Marc Rodríguez, perquè tenim que acoplar tot a aquesta posició. Ara us parlarà l'altre professor, Alejandro Valver, que és llicenciat en Història per la Universitat d'Alacant, professor de Geografia i Història des del curs 2000-2001, ja ha participat en moltíssims tallers i jornades d'història al llarg d'aquests anys. Actualment és professor d'Història de l'IES Pare Arques de Cocentaina, on exerceix de cap de departament, com ha fet en molts anys també. I ell ens parlarà de com ha utilitzat els materials a classe i quin ha estat el resultat obtingut. Moltes gràcies. Pues yo voy a contar la nueva experiencia en el aula, en esos materiales. ¿Vale? Primero, he de decir que he hecho una carpeta. No voy a explicarte cuál era eso. En cuál era eso, como bien dice mi compañero, se explica al final del curso. Cuando estás en marcha, a punt d'acabar, en empreses, has de carnar el armari, no es pot donar,
En tercera esto no es geografía, pero hi ha un tema de geografia que podem acoblar, que podem utilitzar. Un tema que diu la construcció, l'organització política de les societats. Un tema del qual, en geografia, es parla de democràcia, de drets humans, de dictadura, i en comptes de parlar d'altres dictadures o d'altres democràcies o d'altres històries, enguany he decidit utilitzar els materials No Oblidem per parlar de lo que ha sigut la lliure, perquè entenguin què és una democràcia i què és una dictadura, i per què és millor viure en democràcia que en dictadura, i per què sempre s'ha de ser demòcrata davant d'altre tipus d'opcions. Com hem utilitzat el material? Pues de diverses formes. Primer, a més de lo que és el quadernet, també tenim una web. Hem creat també una web en la qual hi ha altres bancs de recursos, materials complementaris, cançons, vídeos, documentals, llibres recomanats. Per començar cada una de les explicacions, el que jo he fet ha sigut començar sempre amb un clip musical, amb una cançó. Em funciona perquè si una classe és més interessant, s'avorreixen menys i a més crea un estat emocional a voltes que ajuda a que vagin seguint l'explicació. La part en la que m'he centrat ha sigut una mica el que serien aquestes fitxes que parlen un poc del que va passar en la zona de Cocentaina, d'Alcoi, el que seria el comtat del Collar. Tenim, per exemple, la primera fitxa que parla com es va proclamar la república, com realment la república naix d'una forma pacífica, diria que inclús festiva, si vols. També parla una mica, doncs això, bueno, no, però t'has passat... Vale, sí, també parla una mica de com els poquets anys de la Segona República d'aquesta democràcia incipient que van tindre va donar alguns fruits molt interessants. Per exemple, va intentar modernitzar l'educació en la nostra zona. Hi havia al Coll, per exemple, un projecte molt interessant de fer una espècie de jardí-escola que no va fer mai, però que era segur molt interessant i s'ha pogut fer. En Cocentaina també va voler fer una escola infantil. El que era el col·legi dels Clares va ser escola pública. Què vol dir això? Que una escola per a tots, no era únicament per als que pagaven la quota. Després hem parlat del que seria el fet del que seria el laïcisme. Ahí parla d'una anècdota curiosa de la primera quota únicament civil en Cocentaina i també hem utilitzat documents històrics reals, perquè moltes vegades això dona, podríem dir, jo crec que un plus de fiabilitat, de veracitat a el que estem fent. I aquest document, curiosament, crec que ho veureu mal, però aquest document als xavals es va impactar molt. És un document des de la partida de naixement d'una xiqueta que naix en l'any 39, encara en època republicana, i que els pares li posen de nom Friné, un nom mitològic, un nom clàssic, Friné Sellers. Passen els mesos, acaba la guerra civil, i un funcionari, de forma més molt grollera, escriu que és un nom prohibido i il·legal i li posa Josefina, tal qual. En tercer de l'ESO, en el pare Arques, més de la meitat dels alumnes tenen noms que són il·legals, que eren sigut il·legals en franquisme. Tenim Gerais, Kennedys, Gorkas, Unais, Arnaus, Marcs, Neus, tenim moltes persones que tenen noms que no han estat aprovats. I això realment va ser una cosa que es va fer pensar el que realment suposa una dictadura, és a dir, que una persona pot decidir per tu moltes coses. I aquest document, aquest sentit va ser molt interessant. Va ser molt. Vam parlar ja del que feia l'esclat de la guerra, el que va ser el col d'estat, que en Alcoi es devia d'una forma molt peculiar, perquè el regiment d'Ipcai 21, on està el seu quartel tenia, on està el centre comercial Alzamora d'Alcoi, que és on molts dissabtes el meu alumnat desagrada. Doncs aquest lloc va estar durant quasi un mes rodejat, sense que els mandos sapien molt bé què fer, si sumar-se al col d'estat, si no, fins que oficials i aïllats a la república van obrir les portes, van entrar i van prendre el quartel. I és una cosa molt curiosa que va impactar molt la gent d'aquella època. També una curiositat de la foto de capa. A l'Institut de Cocentaina també arriben alumnes que no són únicament de Cocentaina, també tenim alumnat de Benilloba. El famós milicià mort de la foto de capa sembla que era de Benilloba, Federico Borrell, i curiosament aquesta fitxa el vaig explicar jo. Aquest article el va explicar un alumne meu de Benilloba que el va mencionar, el va contar la història i van parlar de la història de la foto, de Guerra de Carro i de, no me'n recordo, de Friedman, un nom està ahí, i el nom de Friedman. Sí, el nom Friedman, de dos persones que composaven el pseudònim
de Robert Capa, ¿vale? I van estar parlant de la foto i una cosa que als xavals els va impactar molt perquè van buscar fotografies tant de Erno com de Guerra, de lo que havia passat, és que Guerra va morir en la batalla de Brunete xaval frontal. I això realment als xavals els va perjudicar, realment solen tindre una visió, podríem dir a voltes, molt pel·lícula de la vida, realment a voltes, no? I òbviament aquesta parelleta que feia fotos se va semblar molt simpàtica i que de repente a una li passarà un tant per damunt i els va deixar també prou impactats. Què és el que busquen això? Pues realment el que seria l'educació per a la pau, l'educació també per a la democràcia, que entenga realment el perillós que és una guerra i l'horrible que és tot això. Passem. També hem parlat de com al començ de la guerra civil es produeix una situació de caos que porta a que es tinga que reorganitzar tot per complet. I en Alcoi es viure una situació molt curiosa i molt interessant que va tindre molt d'èxit, que va ser que les indústries metal·lúrgiques, en Alcoi hi ha molta indústria metal·lúrgica, si cultius fundicions o foneries, si cultius tallers, van decidir juntar-les totes, les van col·lectivitzar els propis empresaris, una mica per por, segurament, van cedir a empreses treballadors, les van agrupar totes juntes i van fer una enorme indústria, la IMAS, la indústria metal·lúrgica coreana socialitzada, que es va dedicar a fabricar armament. En Cocentaina la gent encara s'ha parlat de la fàbrica de bombes. Ocorria que en Alcoi feien que era la part metàl·lica, la carcassa de bombes, i en Cocentaina, en una indústria paperera, feien l'explosiu. I també han parlat molt d'això, de l'esforç de guerra, i també el que ve a continuació, com la Segona República, malgrat que era el govern legítim, el govern reconegut internacionalment va perdre la guerra perquè no va poder comprar armes. Les armes que podia comprar les va tenir que comprar a preu d'or a la Unió Soviètica i amb moltíssimes dificultats per a que arribaren. Ahí conta l'anècdota, que és molt curiosa, de com al començ de la guerra en el poble de Cocentaina s'omplin 3 autobusos de voluntaris per anar a lluitar. Quan estan a punt de despedir-se, de repente les mares dels xavals que van a lluitar s'indignen contra l'alcalde, li diuen de tot, li diuen que ells van a lluitar, que estos es queden ahí, i acaba l'alcalde pujant-se els autobusos i se'n va en els joves també a Alacant. Estiren 3 setmanes a Alacant, de cap tornant perquè no tenen armes. No es podien donar armes i aquesta anècdota jo crec que és algo que dona molt per a parlar del que va suposar la derrota de com la Segona República va ser derrotada. Va tindre moltes dificultats per aconseguir armament i per aconseguir defensar-se, perquè realment internacionalment les potències democràtiques, per diferents motius, per por a Alemanya i a Itàlia, per por també a que la situació en la República Espanyola donarà lloc a algun tipus de revolució social. Per altres motius va portar a que van abandonar per complet el govern democràtic, el govern legítim, i la van deixar en defensa. També es parla de lo que seria l'ajuda internacional, l'ajuda que va arribar a les nostres terres. En Alcoi va funcionar durant part de la guerra un hospital suec-noruec, un hospital de sang que ajudava els ferits. Això també veu a parlar de lo que serien les actuals ONGs, que també en zones de conflicte ajuden a les persones que estan passant mal. I també és una cosa que vam poder parlar amb els xavals. Igual que en l'article del costat parlem de l'enorme allau de refugiats que pràcticament totes les poblacions van tindre que acollir. En Cocentaina van haver les colònies infantils de xiques que venien de Madrid i altres zones que van ser acollides i això es posa un enorme esforç econòmic i material per al poble. També això dona peu a parlar del que seria el que va ser un dia de refugiats. Jo vaig intentar, sempre intento que relacionen passat amb present. Per exemple, el que va passar quan la gent fugia de la guerra de Síria, i com als atacs, també el que va passar en els republicans després de la guerra. També hem parlat del que van ser els bombardejos que van partir de la nostra zona. Cocentaina, per sort, va ajudar, però en Alcoi van tindre bombardejos prou durs. En Cocentaina es conserva el refugi, que fa poquet està visitable, Vall del Palau, on hi ha un gran refugi antic que val la pena visitar, és molt curiós. Una de les activitats que van fer per acabar de donar el tema va ser baixar al refugi. Van fer l'excursió, van baixar i van tindre que fer una activitat, un treball de pensar com es sentirien si es passara això. Com es sentirien si de repente sonara un timbre i tingueren que córrer, deixar-ho tot i amagar-se de terra i veure què passava.
i realment els treballs els va impactar molt. Els va impactar moltíssim també perquè inclús es van veure una mica assustats en el que està passant ara mateixa en l'Ucrània i Rússia. Em van preguntar diverses vegades si el refugi de la guerra civil aguantaria el bombes d'avui dia. És a dir, algo que per un costat el que seria aquesta educació per a la pau, aquesta educació per a que entenguen lo horribles que són les guerres, jo crec que ajuda a això. I una de les parts més complicades d'explicar sempre és la part de la repressió, de la violència. Jo porto des de l'any 2005 donant classe en Elias Palenque de Cosmaraina. Jo intento, i pràcticament tots els anys, arribar a donar el tema de la Segona República, la Guerra Civil i el que sigui de dura. I més d'una vegada m'ha passat que algun alumne m'ha preguntat per alguns d'aquests casos de violència que va haver, perquè realment va... Intente que diferencien el que va passar dins del territori republicà, on realment quan comença la Guerra Civil es produeix una autèntica situació de caos, el govern té pròpiament la possibilitat de controlar la situació, una quantitat immensa d'armes cauen en mans de qualsevol i es produeixen fets molt lamentables. Per exemple, en Cocentaina es va produir l'assassinat d'11 persones. En altres zones també. I explica com en el bàndol republicà, en la zona republicana, millor dit, el que va ocorrir és que grups de gent incontrolada van fer violència contra molta gent i quan parla del que és la repressió en el bàndol o la repressió dels colpistes, ahí parla de com aquesta repressió va ser planificada des d'inclús abans del cop d'estat. Un document que jo crec que tothom hauria de conèixer són les instruccions reservades que el general Mola, el director del cop d'estat, va escriure mesos abans del cop d'estat, en el qual afirmava clarament que la violència havia de ser extrema. La frase diu que l'acció no ha de ser en extremo violenta. És a dir, algo que ja dona, jo crec que una diferència molt gran entre el que va passar a la República, una situació de caos i de descontrol que va portar a que es produïren moltes morts molt lamentables i molt tràgiques, i una situació en el bàndol colpista en el qual van produir una quantitat enorme d'assassinats planificats, dirigits i com a estratègia per a assegurar-se el poder per dècades, que és el que al final van aconseguir. El clima de terror que va crear després del cop d'estat i durant els primers mesos de la Guerra Civil i després durant tota la dictadura és el que li va permetir en part al règim sobreviure. En un d'aquests articles parlem del que va ser el final de la guerra. Quan s'acaba la Guerra Civil en la zona d'Alcoi i Cocentaina, els que arriben, les anomenades tropes nacionals, són el Corpo de Tropa Voluntària, el Batalló Litorio i els regulars marroquins. Jo recorde a un llibreter d'Alcoi que contava: jo quan era menut vaig anar a veure els nacionals, i eren italians i moros, són els nacionals. Una mica, aquesta història també va parlar de l'enorme ajuda que va tindre Franco durant la Guerra Civil i com realment quan es parla de guerra entre germans és molt fals, perquè realment grans potències estrangeres van prendre partit de forma molt clara de la Guerra Civil, van intervindre, i la Guerra Civil no es pot entendre sense el que va ser la participació alemana i italiana. Segurament Franco no hauria guanyat la Guerra Civil sense l'ajuda exterior i tampoc s'hauria perpetuat també sense ajuda exterior, que d'això parlarem. Una de les coses que va impactar també a la gent de classe va ser el que va passar amb les dones. Van comparar les dones durant la República com durant la República les dones per primera vegada la Constitució parla que no es pot discriminar a ningú per raó de sexe i les dones aconsegueixen per primera vegada votar. Unes poques dones arriben al Parlament, inclús una dona arribarà a ministra, com les dones van avançar en molts sentits, van aconseguir molta llibertat de totes les formes. I com quan s'acaba la Guerra Civil i comença la dictadura, el Codi Civil franquista afirmava que la dona devia obeir-se al marit i com la dona estava sota el marit en moltíssims sentits i com les dones s'havien perdut per complet els drets. Una alumna va dir que segurament totes les dones, inclús franquistes, han perdut la guerra. I és veritat, és una observació que va fer una xiqueta i tenia raó. Les dones, després de la Guerra Civil, es van convertir en ciutadanes de segona categoria.
I també parlem d'un tipus de violència que van patir específicament les dones, un tipus de repressió que va ser les dones perades. En el cas de Cocentaina, se vos va investigar en el jovent, es van donar perquè 10 dones que foren perades al zero. La majoria d'elles simplement per ser parella d'alguna persona, d'algun home que havia tingut algun tipus de càrrec o algun tipus de significació política durant la república. I això realment és una cosa que també ha d'impactar als xavals, perquè és una cosa que realment és molesta, és molt fort. Ara parlem de lo que seria la repressió contra els mestres, ara parlem d'un altre cas, i una de les coses de les que hem parlat en els xavals és que una de les característiques de la violència que va tindre la dictadura és que va ser un tipus de violència que castigava coses que havien sigut legals durant la república. És a dir, la segona república, com qualsevol règim democràtic, com qualsevol sistema democràtic, és legal apuntar-se a un sindicat, és legal formar part d'un partit d'esquerres, és legal apuntar-se a qualsevol tipus d'associació que vinga gana. Quan s'acaba la Guerra Civil i triomfen els colpistes, en la famosa llei de responsabilitats polítiques, de repente castigaven el passat de la gent i castigaven coses que havien sigut legals abans del 39. I de repente gent era perseguida per haver fet alguna cosa completament normal, completament legítim, com és afiliar-se a un sindicat o a un partit polític o a qualsevol tipus d'associació. I això li passaria a molts mestres que a més han patit el que va ser la depuració del cuerpo docente, en la qual moltíssims mestres que havien mostrat públicament simpatia per la república o que s'havien afiliat a algun sindicat o que formaven algun tipus d'associació, acabaven perdent el seu treball i acabaven tenint problemes molt greus. En aquest cas, hem parlat d'un cas concret, d'una dona de Banyeres, Àngela Sempere, que havia sigut inspectora d'educació durant els anys de la república, que havia sigut una dona prou feminista o molt feminista que defensava el dret de les xiquetes a ser educades igual que els homes que van participar en actes durant la Guerra Civil contra els colpistes. Quan s'acaba la guerra, és depurada per el seu treball, passa uns quants anys de presó, però finalment aquesta dona aconseguiria recuperar el seu treball quasi a final de la seva carrera laboral en els últims anys de dictadura i aconseguiria reincorporar-se a lo que seria la docència. I no parla d'això, de com durant el règim de Franco va haver un control molt fèrreo de l'educació dels mestres i com moltes vegades l'educació estava al servei dels que demanaven. Dins d'aquestes fitxes també es parla d'aquest edifici, l'edifici del viaducte de l'Escola Industrial, que durant la Guerra Civil va ser hospital de guerra, després de la Guerra Civil va ser presó. Molts edificis del comtat i l'Alcoià van ser transformats en presó perquè per aquesta llei de responsabilitats polítiques la quantitat de gent que van perseguir va ser molt gran. En Cocentaina, al convent de les monges. En Alcoi, l'edifici de l'Escola Industrial, la fàbrica d'Oliver que estava en Batoll, i durant un temps breu el que es deia l'Abastecedora, que era una fàbrica que estava a prop de l'estació de tren. Aquest edifici té la particularitat de que al ser un edifici que pertanyia al Ministeri d'Educació, en els primers anys de la postguerra va haver uns pocs anys en els quals en el segon pis estava l'Institut del Poble, l'Institut d'Ensenyament Mitjà, i en el sòtano, el soterrani, estava la gent personada. Era un institut que mateix tens una persona. Una cosa que parla molt del que va ser aquest règim. També parlem del que és la situació que es donava en Alacant. Una part de gent de Cocentaina i altres pobles de la comarca van aconseguir encara pujar a l'Estambul, l'últim vaixell que va fugir i que va aconseguir salvar la vida de moltíssima gent arribant a Orar. I també parlem del tracte que va rebre els refugiats. M'interessa molt, quan parlem de refugiats, avui en dia, moltes vegades, quan es parla de refugiats, per exemple, quan va passar de Síria, va donar peu a que també hi hagueren moltes vegades situacions de xenofòbia, que es veien mal a refugiats. I una forma de que el xaval, si això vegin el que realment són refugiats, és conèixer la història d'aquestes persones que el que estaven era salvant la vida. No tenien una altra, no s'anaven per gust, no s'anaven perquè volien conèixer el món, sinó perquè no tenien més remei. També hem parlat de la gent deportada, la gent que es va exiliar a França, va acabar sent capturada per els nazis i va acabar en el camp de Mauthausen,
Fa anys, en el Pare Arques, el Departament d'Història va convidar a Paco Aura, que va ser un dels últims supervivents de Mauthausen, que va estar fins pràcticament els últims anys de la seva vida, 90 anys, explicant la seva experiència, i va dir que el Pare Arques va plantar un arbre, l'arbre de la pau, un arbre que curiosament per a mi és un gran símbol de la pau perquè és un arbre que no sé què li passa, que no creix, el tenim superesmirriat i em preocupa que qualsevol dia algú li pegui una trompada i el trenqui, que realment és un símbol de lo fràgil que és la pau, realment. Per un costat, aquest article parla del que seria Paco Aura i el jurament que va fer de contar la seva història perquè mai més no va passar. També parlem d'un altre cas, de l'Aigri Yoga, que va ser una persona de Cocentaina, que va sobrevivir a Mauthausen, però que no sabem després què va passar i una mica el que era aquest camp i en quines condicions estava la gent d'allí. I ja parlem, l'última part seria de la gent que va estar resistint a lo que seria la dictadura, d'alguna forma o una altra. En la província d'Alacant realment no va haver quasi acció dels maquis, però sí que van tenir un episodi molt curiós. En l'any 46, un grup de maquis van prendre per unes hores el poble de l'Orxa. Van organitzar, van prendre l'estació de tren, les centrals de telèfons, van fer propaganda republicana, van aconseguir algo de diners i menjar i se'n van anar. I dona peu a parlar de quan s'acaba la guerra, com encara molta gent va intentar continuar oposant-se a aquest règim com va poder. En molts casos a la desesperada, però bueno, és el que... O també, un altre cas molt curiós, que es va donar en el coll, no sé si heu sentit parlar, la vaga dels bamboneres, de dones que treballaven en una fàbrica per fumar, la fàbrica de bambú, que es van trobar que treballaven una barbaritat d'hores, cobraven poquíssim i estaven en condicions molt lamentables. Va decidir entre ells posar-se de vaga, la vaga il·legal estava prohibida, i per tant si fa una vaga normal que havia de la presó, i el que van fer va ser decidir no treballar més del que consideraven que els pagaven. O sigui, una vaga de braços caiguts. Treballar unes poquetes hores, el que creien que era equivalent al seu salari, el que van calcular, i estar la major part del temps sense fer res des de la fàbrica, en el seu lloc de treball. Si venia el jefe treballaven, però automàticament paraven. Finalment han aconseguit que aquesta empresa el doblegara i augmentara un 25% el salari d'aquestes dones. I va ser una de les primeres vagues que es van donar en la postguerra, en què va tindre èxit. Sí. I bueno, ja. I l'últim que voldria comentar seria, pues mira, tanca ahí, ¿vale? Voldria que, mira, tanca això. Voldria que mostrar simplement, al final de tota l'experiència, mira, això és aquesta, ¿vale? ¿Podeu veure? Sí, que és, ¿vale? Simplemente al final de lo que sería la experiencia de los alumnos, ¿vale? Pues ahí tenemos algunas fotos de los alumnos en clase y de los alumnos también que viven en el refugio de Cocentaina, ¿vale? He fet una enquesta, jo quan faig activitats amb alumnes m'agrada preguntar la seva opinió, les enquestes són anònimes i normalment són molt sincers. A voltes he fet activitats que m'he currat molt i m'he fet molta il·lusió i no s'ha agradat i m'ho han deixat clar. Vale? En aquest cas, ha hagut la sort que la gran majoria s'ha resultat interessant. La gran majoria, el 65%, sí que consideren que han après prou, un 31% considera que ha après alguna cosa i només una persona ha dit que no ha après res. Vale? Per tant, això m'hi deixa tranquil. Altres vegades no ha sigut així. També quan he preguntat per les activitats que més s'han agradat, tenia clar que seria la visita al refugi, i òbviament el 75% han dit que la visita al refugi és segur més interessant, però un 34% han parlat del quadern de no oblidem. I al final la nota que li han posat al quadern de les activitats que hem fet, pues el 37% dels alumnes han dit que un 10 i un 31% li han donat un 9 i ningú li ha posat ni un 0 ni un 1 ni res. Per tant, l'activitat jo crec que s'ha agradat, el quadern s'ha resultat interessant i jo crec que hem pogut treballar en ells el que és la idea de democràcia, el que és una dictadura, el que era el feixisme i perquè tot això, dictadura i feixisme, és tan perillós. Més imatges i menys text. I també he de dir que s'agraden molt les imatges de Romany. També és una cosa que... Són bones. Sí. I ja està. Com anem molt apurats de temps, anem a saltar-nos el torn de pregs i preguntes i anem directament a l'actuació. Si tenim alguna de temps, farem alguna pregunta.
Finalitza per tant Emma Rodríguez, que és poetisa i membre del fòrum, acompanyada a la guitarra per Martín Saavedra, amb una composició feta expressament per a aquesta ocasió. Som sers humans, homes i dones lliures, cadascú el seu pensar i sentiments, però junts som poble i una història. Així on som, altres veus han dit bon dia, altres ulls han guardat les nostres serres, altres mans han sembrat les nostres hortes, han fet moure els patans i alçat el crit perquè la vida fora justa i lliure. Tot el que ha passat és la nostra història i és memòria viva en el present. El que ha sigut perviu, l'amor de Déu. Les nostres paraules són d'abraçada. Encara cou la brasa de la infàmia, de quan la veu del poble fou callada pel crit de mort prohibit en les entranyes de la malícia, el cor sec de l'odi. Abril havia obert camí a l'esperança, esclatava en la llum un nou color, tant per fer llargs camins per encetar. El que era sol d'uns pocs, ara de tots, molt gran la il·lusió, dur el trajecte. Per prompte, el fum engegà la raó, tantes ànsies, tants quefers per atendre, molts errors, i el pitjor del horror, la guerra. La sang amarga que cap vent s'emporta ni cap pluja esborra. A l'obrir finestrals de llibertat i honrem el testimoni fet llavor de tants homes i dones que sembraven la vida per seguir nous horitzons i eren morts ocults, coberts de silencis. Era una absència sempre present, un fil de Déus perdut en la foscor, morts sense descans, dols sense consol. Ens commou tanta pena, tants rancors, sentim les veus que ens parlen des de l'ànima i les nostres paraules desabracen. No hi ha pitjor mort que el lluit de l'oblit i sols l'amor manté viu el record. El que ha passat perviu en el present. Tots els morts tenen nom i són de tots. La nostra veu és un clam d'abraçada. Per guanyar la mort, memòria viva, ara, per tots i sempre, no mai més. Pedro Valls, secretari general de la Federació de Municions Obreres, tancarà allà. Simplement agrair que treballs com este porten a l'alumnat que és ciutadania activa en la seva edat, en la seva franja d'edat, però que també són els que se responsabilitzaran en un futur més o menys proper en el govern de les institucions, perquè és importantíssim, perquè hi ha molta energia en tapar, perdoneu la paraula, però és com la sent, tota la merda que han tirat amunt per a que no se conega el que en realitat era la història viva de les persones que han estat
lluitant per la llibertat i la democràcia, i crec que esteu fent una feina molt bona d'una forma didàctica, perquè l'alumnat ja sabem com és, no? Pues necessita tindre una presència activa en el seu ensenyament i aprenentatge, i per a nosaltres la Federació d'Educació és un honor haver-vos acollit per a ser la casa que ha acollit la presentació d'un projecte tan xulo com este. Gràcies i sabeu que si teniu vostra casa per al que considereu. Moltes gràcies. Bueno, pues acabem ja perquè ja no ens queda temps. Bona nit a tots.